Sigueu molt benvinguts a la 10a jornada de mestres i professors de religió de les diòcesis amb seu a Catalunya. 10 anys és una xifra que comença a fer respecte. Més si pensem en la munió de persones que han participat en aquesta activitat conjunta del professorat de religió de l'escola pública i l'escola cristiana concertada del país. Si considerem també les conferències, tallers i activitats complementàries que hi han aportat gruix i contingut formatiu. És una xifra que fa respecte si contemplem l'itinerari que dibuixen les diferents seus que ens ha permès desplaçar-nos per una colla de bisbats catalans fent església i sentint-nos alhora molt ben acollits arreu. És una xifra que fa respecte si considerem les oportunitats de pregar junts, lloant Déu, en les estones de pregària inicials i en les de compartir el pa de l'Eucaristia sentint-nos germans a la taula del Pare. Celebrem la 10a jornada emmarcada en la celebració de l'Any de la Misericòrdia, convidats a acollir-la en els nostres cors i a projectar-la en l'acció educativa de cada dia. Acompanyar els nostres alumnes en el seu creixement personal, testimoniant l'amor i la misericòrdia de Déu Pare, confiant que la descobreixin, practicant les obres de la tradició cristiana que l'acompanyen i que es deixin transformar de manera que arrelin en els seus cors, sempre la mirada posada en Jesucrist. La 10a jornada ens permetrà també apropar-nos a l'encíclica del Papa Francesc Laudato Si, en la qual exposa el seu pensament sobre la cura del que anomena, ho hem escoltat fa un moment, la casa de tots. Preconitza un nou estil de vida més harmònic, més respectuós amb les persones i l'entorn per superar els processos ambientals degradants. No pot deixar de relacionar aquesta cura amb l'educació, i per això diu el Papa, i el cito literalment, tot canvi necessita motivacions i un camí educatiu. El Papa constata com l'educació ambiental ha anat creixent en el panorama educatiu, alhora que n'ha ampliat els objectius. Ha passat de la informació científica, la conscienciació i la prevenció a intentar, el cito, recuperar els diversos nivells de l'equilibri ecològic, l'intern amb un mateix, el solidari amb els altres, el natural amb tots els éssers vius, l'espiritual amb Déu. L'educació ambiental hauria de disposar-nos a fer aquest salt cap al misteri, des d'on una ètica ecològica adquireix el seu sentit més pregon. Acaba la cita. No es queda només, doncs, en els plantejaments i les formulacions teòriques. Parla de la vida i des de la vida, des de la quotidianitat, sempre des d'una esperança realista que respecta i valora les persones sense deixar d'apropar-les a allò que ens transcendeix i ens depassa, la presència amorosa de Déu. Una altra crida al testimoni i al compromís personal de l'educador. Apropem-nos amb aquesta disposició a la ponència que avui escoltarem. Amb aquestes breus introduccions a la 10a jornada de professors de religió, unes paraules d'agraïment a l'equip organitzador per la qualitat de la seva dedicació i pel seu bon fer. Agraïment a les editorials que amb el seu suport ens ajuden a realitzar-la. Agraïment als ponents, al ponent i talleristes, els qui faran possible l'espectacle multimèdia, tots per dotar de contingut la jornada. Agraïment a la Salle Bonanova per acollir-nos. Agraïment a tots vosaltres per omplir aquesta sala any rere any i per la feina ben feta de cada dia. A tots, bona jornada.